Junta de la Societat de Caçadors el que pretenia amb això és un acte com el d'avui, senzill, humil i que hi hagués tots els seus amics, companys, i això és el que ens omple més el cor a tots nosaltres. Van ser 10 edicions les que va dur terme, poques per les que ell hauria tingut ganes, però no sempre tot va com nosaltres voldríem. Estaria molt content de veure'ns aquí reunits, la seva família i amics, i que la fira segueix endavant amb tant o més èxit, perquè la tasca organitzativa és feina de tot un equip que segueix portant a terme amb gran encert. Tots els que l'heu conegut ja sabeu que la caça i el món del camp en general eren una de les seves principals passions i un dels temes preferits de conversa. Entre vosaltres és on realment es sentia bé. Dono les gràcies en nom de la meva mare, el meu germà i tota la família a tots els que ens heu acompanyat en aquest acte de record del meu pare, en Felip. Moltes gràcies. Emoció perquè celebrem aquest acte en record d'una persona estimada i apreciada. Enyorança perquè a la vigília de la celebració de la Fira del Caçador és el record que el Felip va impulsar. Tristesa perquè pel camí es van quedar tants i tants projectes que no hem pogut veure. I alegria perquè recordem coses bones i en fer-ho el sentim encara entre nosaltres. L'Ajuntament de Tàrrega, per unanimitat, crec que vam saber interpretar el desig i la petició de la Societat de Caçadors, que calia plasmar un lloc recordant el Felip. Exacte, molt bé.